Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Molt bon dia, què tal? Benvingudes i benvinguts a una nova edició del Tarragona 100%, aquest programa que pren el pols a l'actualitat tarragonina des d'aquí, des de Ràdio Ciutat de Tarragona. Un programa que realitza tècnicament avui Arnau Curto amb Laura Rovira a la redacció. Avui és dijous 15 d'octubre del 2020. Avui, sens dubte, la notícia és l'anunci de noves restriccions a Catalunya per combatre la pandèmia de la Covid-19. Aquest és, sens dubte, el tema central que avui volem abordar en una taula d'anàlisi amb dos companys periodistes. L'Octavi Saumell, del Diari de Tarragona. Octavi, molt bon dia. Hola, bon dia. I el Didac Montoliu, del Tarragona Digital. Didac, també, molt bon dia. Bon dia. Amb l'Octavi i amb el Didac abordem d'entrada ja aquesta qüestió i una pregunta directa. Us semblen correctes? Us semblen... en fi, valoreu positivament aquests anuncis del Govern de la Generalitat que feien ahir, que entraran en vigor la propera mitjanit? Segurament la més destacada és el tancament total i absolut dels bars i restaurants a partir d'aquest divendres, o trobeu que potser les mesures són desproporcionades? Ahir sentia que si la ciutadania troba que unes mesures són desproporcionades és que estan a temps, les mesures. Quan la ciutadania troba normals unes mesures és que anem tard ja, no? Estem en pandèmia, la situació s'ha agreujat molt en els últims dies. A Tarragona, mirava ahir les dades, hem passat d'un risc de propagació de 150 a més de 300. La situació és complicada, estem en pandèmia, llavors jo crec que s'han de prendre mesures. Si mirem els països del nostre entorn, França va decretar ahir un estat d'emergència sanitària amb prohibició d'anar pel carrer des de les 9 de la nit a les 6 del matí. República Txeca i Holanda van per la mateixa línia que l'estat espanyol, Catalunya, etc. I filosòficament, doncs, estic d'acord amb les mesures, és el moment, s'han de fer. Ara, l'altra cosa és l'equilibri amb l'economia. Sé que pels autònoms, pels propietaris de locals, doncs és una situació molt complicada, que no venim com el març, que venim d'una situació normal, sinó que venim de 7 mesos ja de pandèmia, d'un confinament, d'un postconfinament, d'un estiu sense turistes, i la situació és complicada. Potser amb el tema del barri i restaurants, potser es podria haver deixat un 20 o un 30% com el sector comercial, per exemple. Mm-hmm. No ho sé. Didac, d'entrada, com ho veus? Estadísticament les trobo encertades, perquè si, segons les dades que dona la conselleria, ens contagiem primer en nuclis de confiança, en entorns de confiança, en família i amics, i després en activitats socials. Les activitats socials en aquest país les fem al bar. Som un país de bars. De bar i de terrasses. I de terrasses. Aprofitant el bon clima, sí, no? Sí, sí, sí. Però s'entén que això hauria d'haver anat acompanyat d'un paquet d'ajudes econòmiques perquè la gent es pugui guanyar la vida d'alguna manera. Clar, jo aquí em moc entre dues aigües. La realitat pura i dura, el primer moment, de dir, hòstia, aquesta gent s'han de guanyar la vida d'alguna manera, i després també dius, penses, també podria ser l'oportunitat de deixar de ser el cambrer d'Europa, de que deixéssim de ser el cambrer d'Europa, perquè sembla que només ens puguem guanyar la vida fent bocates de cansalada i chorizo i servint tallats a primera hora del matí. Amb la qual cosa dius, si hi ha alguns bars que pel camí cauen, ens sabrà molt greu perquè tothom té dret a guanyar-se la vida, però no té per què ser excessivament un problema. No té per què ser un excessivament... Clar, tu apostaries per repensar d'alguna manera el model econòmic, no? Totalment. Una gran crisi és també una oportunitat. Sí, sona tòpic, volia ser... Ja l'he posat jo al tòpic. Sí, sí, sí. Sona tòpic, però és que anem repetint errors. L'anterior crisi financera, que va enviar un munt de gent a l'atur, era gent que havia renunciat a estudiar, bàsicament, per anar al gran manà, que era el sector de la construcció. Tenies gent que no tenia cap mena d'estudis, que estava guanyant 3.000, 4.000, 5.000 euros al mes. Clar, de cop i volta se'ls acaba el manà, dius, es troben amb una mal davant i una altra mal darrere. Ara estem amb una sensació semblant, amb una situació semblant de dir, ei, serà molt greu, se'ls ha d'ajudar, s'ha de mirar de posar tots els paquets econòmics que es puguin sobre la taula, però és que no podem continuar per aquest camí, no podem continuar sent un país de treballar només un determinat sector productiu. Diré, doncs nosaltres només fem turisme.
Mira, això del turisme ja ho feia Franco, com que vienen les sueques. Jo, us deixo dos elements per si els voleu comentar de la compareixença d'ahir del govern de Catalunya. Una, la justificació que venen a dir, ens anticipem a situacions més greus i així podrem salvar, entre cometes, la campanya de Nadal, pensant precisament en el comerç, els bars, la restauració. És a dir, si fem aquestes restriccions ara, evitarem un confinament total en les setmanes següents i quan s'apropi Nadal. I de l'altra, segurament, una cosa que potser no es va dir tan clarament és el contrast de la posició del govern de Catalunya amb la situació de la Comunitat de Madrid. No sé si creieu que aquí també ha pesat tot el que està passant, la polèmica que hi ha a Madrid, on hi ha un estat d'alarma en contra de l'opinió del govern autonòmic, i si creieu que precisament el govern de Catalunya ha volgut ara reaccionar d'una manera molt més contundent, per contrast precisament amb el que està passant a Madrid. No, primer, totes, com ho veieu? Aquestes mesures que es van anunciar ahir les ha d'aprovar un jutge. Sí, això també és veritat. Perquè si no, Catalunya es veurà abocada doncs, a fer o un decret llei o un estat, uh-huh, o un estat d'alarma. Catalunya, jo recordo que va ser la primera comunitat en confinar doncs, a tota la Conca d'Òdena, a Igualada, el mes de març, quan tothom ho va trobar exagerat, també. Crec que Lleida també es va confinar el juliol. Vull dir que mesures s'han pres. A Catalunya s'ha sigut doncs, capdavanter amb la situació que hi ha a Madrid ara mateix, no? Volia comentar, el tema del model econòmic, estic d'acord, totalment d'acord, el que passa que en 15 dies no es canviarà això, en un mes, en dos mesos, això no... Clar, la mirada del dit que és a llarg termini, sí, i aquí el tema és... La llum curta, no? Què fem sí, amb aquesta gent? Sí, sí, sí. I el paquet d'ajudes, perquè no es morin de gana. Bueno, ahir el govern va anunciar 40 milions d'entrada, veurem com això després es fa... 40 milions d'entrada i una modificació del Codi Civil perquè es puguin tocar els arrendaments dels locals comercials que estan paralitzats per la situació actual. Ara esperem que el paquet d'ajudes realment sigui un paquet d'ajudes i que no sigui un paquet d'ajudes per l'any 2030. Vull dir que hi ha gent que està encara demanant les ajudes del mes de març. No, els ERTO, tots hem vist els problemes que hi ha per cobrar-ho, etc. S'ha de fer una agilització administrativa, s'han de posar més recursos, s'ha de adaptar l'administració doncs, a la situació actual perquè la gent no es mori de gana. No? I potser si hem arribat a aquesta situació i hem de tancar bars i restaurants, segurament no és per culpa dels propietaris de bars i restaurants. El que deia el Didac, som una societat que fem vida a les terrasses i la veritat és que jo recordo el primer dia que es van obrir les terrasses al mes de maig, la plaça de la Font estava a plena. Potser aquí hauria d'haver més inspecció i control dels cossos de seguretat, no sé si han d'obrir les sancions, el que sigui, però intentar doncs, que no paguin els plats trencats els propietaris que s'han adaptat als locals, han renunciat a tenir més forament, estan pagant de la seva butxaca doncs, tots el gel hidroalcohòlic, totes les mesures de seguretat, estan pagant tots els impostos. Jo apel·lo aquí a la responsabilitat de la ciutadania. Posaré un exemple. Jo aparco el cotxe a l'Hospital Joan 23, al pàrquing soterrat que hi ha davant, i en el trajecte d'allà fins a Saldera i Tarragona, que és un trajecte de 7-8 minuts com a màxim, vaig veure 6 joves, o bé sense mascareta, o bé amb la mascareta per baix, que no servia per res. Llavors, potser aquí hi ha un problema de conscienciació. Dic joves perquè eren joves, realment. Vull dir que eren gent que anava doncs, a la universitat, o no sé, que tenien menys de 25 anys. Potser tenim un problema de conscienciació, d'educació, no ho sé, però que està bastant focalitzat en la gent jove, també, els problemes que hem tingut. L'altre dia a Granada vam veure tots unes imatges d'una festa multitudinària. L'altre dia a Igualada van, sembla que van enxampar una festa amb 200 persones. Crec que paguen els plats trencats els propietaris de locals, però hem d'apel·lar a la responsabilitat ciutadana, si no, no ens en sortirem. Sí, però aquí te poso un... I aprendre els errors, com deies tu. Aquí et faig un petit matís, Octavi, perquè no pots demanar responsabilitat quan ens hem passat 6 mesos dient que tot anirà bé i que resistirem. Saps? Si ho fem bé. Si ho fem bé. Gràcies a Déu hem deixat de cantar-ho. I també jo em quedo a casa. Saps? I em quedo a casa, i els arts de Sant Martí, que tot és molt bonic. Clar, ens han tapat la tragèdia, ens han tapat la pandèmia. Dius, no els hi pots demanar responsabilitat amb una canalla jove, siguin universitaris, siguin adolescents d'institut, quan els morts els has tapat, quan encara no sabem quanta gent ha mort. Dius, aquí hi ha hagut problemes molt greus que amb enfocs... Jo crec que és compatible, les dues coses. Jo crec que no, perquè si surt un president del govern, com va sortir a la tribuna del Congrés dels Diputats, i et diu, Espanya ha vencido el virus,
Bueno, i militars, etcètera. I militars, i tot. I això va de dalt a baix. No parlo polític, parlo a nivell ciutadà. No, però és que la política és la cúspide, és la clau de la societat. Diu, si la societat te fa això, si el que està dalt de tot te diu que hemos vencido el virus, diu, salit i disfrutat. Com va dir abans del començament de la temporada d'estiu, què has de fer? Clar, però aquella era segurament una apel·lació també a l'economia, no? Evident. És a dir, clar, calia salvar en aquell moment... Calia salvar en la temporada turística. En el moment de la desescalada calia salvar la temporada turística. Clar. I ara segurament veiem les conseqüències. Clar, jo és que poso tota la responsabilitat en les administracions, siguin del color polític que siguin. Tu creus que el ciutadà no té cap responsabilitat? Jo crec que el ciutadà és fruit de lo que fan els qui el porten. Els que manen. Els que manen. Uh-huh. O sigui, i si han tingut un... Perquè si no entenc ben bé per què tenim administracions. Si no tenim administracions perquè liderin en situacions així, dius, pues, no sé, en contractar una gestoria en tindríem prou per pagar impostos, tramitar permisos i tot plegat. Saps? Dius, la política se suposa que també és lideratge social. I aquí no n'hem tingut, de lideratge social. En comencem a tenir ara el govern de la Generalitat amb el canvi que hi ha hagut a la Conselleria de Salut, amb el doctor Gimón, perquè tu preguntaves abans pel tema de les mesures del govern català. És que avançar-nos a la situació de Madrid ho trobo un encert. Ho trobo un encert molt més encertat... Encara que tinguis diferents sectors econòmics en contra. Molt més encertat que les picabaralles, que si fóssim independents moriríem més, en moriríem menys, que això, el govern de la Generalitat de Catalunya hi va haver un temps que va estar en això, uh-huh. En aquesta discussió. I parlaves també del tema de Madrid. Jo crec que no ha influït. Jo crec que ha influït més amb altres governs, perquè, per exemple, ahir veia la roda de premsa del president d'Astúries, i que també amb una incidència menor, com a Catalunya, anunciava un paquet de mesures i aprofitava per tirar la pollita, el zasca, al govern de Madrid. I dius, en aquestes alçades hem d'estar amb això. Hem d'estar amb aquesta picabaralla. Les comparacions amb Madrid sempre serveixen, sigui en el món de la política o en el món del futbol. Deixeu-me introduir una clau tarragonina, perquè és evident que 24 hores abans dels anuncis del govern de la Generalitat, l'Ajuntament de Tarragona també va prendre una decisió d'impacte important i potser sorprenent per alguns sectors, com és tancar tota l'activitat cultural. Tancar teatres, en aquest cas, la programació del Teatre Tarragona, de l'Auditori del Camp de Mar. Què us sembla aquesta decisió? Octavi, o Didac, anava a dir ara que comenci el Didac. A veure... Et sorprèn, no et sorprèn? L'entenc i... Però ara va més enllà de les decisions del govern de la Generalitat, perquè la Generalitat no ha tancat els establiments culturals i diu que aforaments al 50%, i en canvi a Tarragona ho tanquem tot. L'entenc i la trobo fins i tot correcta, de dir, escolta, si Tarragona s'ha arriscat a alguna cosa és intentar mantenir l'activitat cultural. Com deia l'Octavi abans, tenim l'índex de rebrot disparat, 380, una cosa així, pujant, si no recordo malament. Tenim municipis molt propers que, francament, estan molt malament. Tenim Vilaseca que s'apropa als 1.000. Dius, o sigui, molt per sobre d'alguns municipis de Madrid que han estat polèmic. Jo l'entenc i no la trobo excessivament contradictòria. I tornem a lo mateix, al paper dels polítics. Si alguna cosa s'hauria d'aprendre d'aquesta pandèmia és que és una situació canviant, que el dilluns pots estar molt bé i el dijous te poden posar les maletes a la porta i dir, ei, s'ha acabat. S'ha d'aprendre a viure amb la incertesa, sí, i la improvisació. Sí, tu, Octavi, com ho veus? Ho veus encertat o no? A mi m'ha sorprès, perquè Tarragona va liderar la campanya La Cultura és Segura, Pau Ricomà va sortir públicament a defensar les festes de Sant Magí, de Santa Tecla... Tothom havia enfatitzat molt el paper de lideratge de Tarragona amb el sector cultural. Avui el diari traiem, no?, les reaccions del sector, que s'entenen, no?, la mesura, com a, tot i que no hi ha hagut cap rebrot en cap grup de música, en cap grup de teatre, que no hi ha hagut cap contagi que es pugui aixecar a l'activitat cultural. Si hi ha un lloc, si hi ha uns equipaments que pots controlar perfectament les entrades i totes les mesures de seguretat són els teatres, no?, amb cita prèvia, distància social, gel, etc. Llavors, sorprenen en aquest sentit, òbviament, el que diu el Didac, que els contagis s'han disparat, la situació és molt complicada,
però sobte. Tarragona també va liderar fa un mes la batalla dels equipaments esportius municipals perquè no es juguessin competicions esportives, després va tirar enrere, m'agradaria recordar-ho. Ara s'han suspès les competicions esportives per ordre de la federació, però sobte que en un govern d'esquerres i progressista es facin les mesures segurament més conservadores en aquest sentit, més que res perquè ahir el Procicat, en tema cultural, tan sols va rebaixar l'aforament del 70 al 50%, va demanar que hi hagi cita prèvia i que es tanquin a les 11 de la nit, però diguem que a comparació amb bars, restaurants i altres sectors, el sector cultural pràcticament va passar molt en segon marge, no? Sense tenir jo el detall del mapa de Catalunya, diria que ara mateix Tarragona és l'única ciutat del país que no pot programar activitat cultural, perquè com deies, Octavi, el Procicat el que ha dit és 50% d'aforament i màxim a les 11 de la nit. Clar, però aquí tornem a estar al que apuntava abans, la manca d'un discurs unitari. La manca, és que teniu raó, és un fet molt objectiu. Però jo pregunto, potser l'Ajuntament de Tarragona, com qualsevol altre ajuntament del país, s'hauria d'haver esperat al marc general del Procicat i dels anuncis que feia ahir el govern de Catalunya? És a dir, vosaltres que seguiu la política municipal, per què creieu que l'equip de govern de Pau Ricomà s'avança dimarts aquests anuncis, aquestes decisions? En aquest punt no tinc criteri. Si et dic si et soc molt sincer, no tinc criteri. No et sé dir per què s'avança. Jo torno al mateix, el que et deia. Si hi ha una manca de discurs unitari, si tenim una barreja de conflictes de competències, doncs és normal que passin aquestes coses. Clar, dius, el coronavirus ens ha assenyalat que el rei va despullat. Dius, i que tenim un país que no funciona a molts nivells. I un exemple podria ser aquest. Dius, però torno al mateix. Dius, en aquest marc, en un marc de l'índex de rebrot disparat, jo entenc que es tanquin 15 dies als teatres. Octavi, l'antelació que et deia, allò de no esperar ni 24 hores a les decisions del govern. En els equipaments municipals, qui mana és l'Ajuntament, i l'Ajuntament el que ha decidit és que en els seus equipaments municipals... No, això està clar, que la competència és municipal, això no, em refereixo en no el ho poso sentit, en dubte. Que ja fa un mes ja es van enfrontar al govern, precisament, amb el tema dels equipaments municipals, només entrenar, no competir. En els equipaments municipals administratius s'ha frenat el retorn a la feina i apostar pel teletreball, i en els equipaments culturals s'ha decidit... És una decisió directa de l'alcalde i regidor de Cultura. Sé que segurament dins de l'equip de govern també va sorprendre la decisió, però clar, més el que diu el Didac. Hem passat en 10 dies d'un índex de rebrot de 150 a més de 300. La situació és canviant. A Catalunya hem passat en 10 dies de voler reobrir discoteques a tancar bars i restaurants. Llavors la situació és canviant cada setmana, cada dia, i jo crec que l'Ajuntament ha volgut fer-se fora amb el que depèn d'ell, i segurament s'ha precipitat o s'ha tirat una mica a la piscina amb el tema dels equipaments, més que res pel Procicat ahir no va avalar les decisions de l'Ajuntament de Tarragona, i això és un fet evident. El que està clar és que estem enmig ja d'una segona onada molt potent, que obliga a fer restriccions importants, i que això té efectes econòmics, ja n'hem parlat dels sectors, però també efectes econòmics molt negatius en les finances municipals de totes les administracions. Però si parlem en el cas de Tarragona, això vol dir que aquesta segona onada de restriccions, de més teletreball, de tancament de bars i discoteques, en fi, tot això té efectes encara més negatius per quadrar comptes i per pensar en pressupostos del 2021. Això, per dir-ho d'una manera planera, Didac, complica molt la vida encara més al regidor d'Economia i Hisenda, no? El tinent d'alcalde Jordi Fortuny, i complica encara més el panorama polític. La veritat és que sí, perquè si la primera onada, si no recordo malament, havia deixat un forat de 10 milions d'euros en els ingressos, ara està per veure i per calcular quin serà el forat de la segona onada. Clar, és el que parlàvem abans, en un context d'absoluta incertesa, fer uns pressupostos que no deixa de ser una eina de previsió és feina de xinos, gairebé impossible, saps? És molt, molt complicat, perquè no saps com quadrar-ho, perquè en el seu moment, quan hi va haver la manifestació d'aquell sector de l'hostaleria que es queixava i que demanava que no se'ls paguessin els impostos, l'alcalde Ricomà va respondre i diu, home, s'han de continuar podent pagar les llars d'infants. Ara s'ha de veure també, de cara al pressupost de l'any que ve, el paper que juga que se'ls permeti utilitzar els romanents. Dius que això segurament pot ser un coixí, pot ser un coixí que els doni una mica d'aire.
Sí, el primer pas per fer els pressupostos del 21 és tancar en positiu el del 2020. I aquí el que diu el Didac és cert. Tancarem els del 2020 segurament ajustats i en positiu gràcies al romanent del 2019, que són 6,9 milions d'euros en el cas de Tarragona, però clar, el 2020 no hi haurà aquest romanent. Llavors, la situació pel 2021 i 2022 és dramàtica, perquè a més l'aportació de l'Estat baixarà en concepte d'IVA, etc. I jo aquí el que pregunto, faig una pregunta a l'aire, no sé si a l'Ajuntament de fet li interessa anar a nous pressupostos. Potser amb pressupostos prorrogats tens un marge de 10-12 milions d'euros més per poder jugar en base a modificatius de crèdit, i potser aquí veiem doncs, la decisió de l'alcalde de congelar impostos, per exemple, per l'any que ve. És el primer pas per prorrogar, pràcticament, no? No hi ha hagut negociació política encara, estem a menys de 2 mesos per l'aprovació. Estem per veure si interessa anar a prorrogats o no anar a prorrogats. Tu creus que interessa anar a pressupostos prorrogats? Jo no sóc expert, però parlant amb gent, hi ha qui em diu que potser interessaria per tenir una bossa més gran de 10-12 milions d'euros i llavors fer, doncs si calen 400 modificatius de crèdit, fer el problema seria amb les subvencions nominals, que seria, la tramitació administrativa seria més llarga, i les inversions. El que passa que, per exemple, si vas a prorrogats, el tema de les inversions es complica molt, però clar, tenim una bossa de 9,7 milions d'euros que no s'ha fet servir. Es va firmar el crèdit el mes de setembre, llavors sí que n'hi hauria en aquest sentit a les obres pendents. La situació és complicada tant a Tarragona com a tot arreu, però s'ha de veure si canvia la regla de despesa i encara que tanquis en negatiu te deixen tenir accés al crèdit, que això seria un fet important. Mira, tu políticament, a més, com ho veus? En el sentit de que, no sé si, en fi, hi ha aquesta possibilitat de pressupostos prorrogats, però si s'han de negociar uns nous pressupostos, creus que l'equip de govern tindrà de cara la majoria de formacions polítiques? Com a mínim per parlar-ne i negociar-los i al final doncs aprovar-los? La sensació és que la negociació no serà fàcil. No, no, no serà fàcil, perquè els socis de la investidura, Junts i la CUP, comencen a estar una mica creuats. Comencen a estar una mica creuats. Creuats amb el govern. Amb el govern, sí. No creuats entre ells. No. Creuats amb el govern. Creuats amb el govern. I aquí torna a haver-hi el paper que pot jugar o no el PSC, la principal força de l'oposició. Si el PSC s'hi posa bé, ho podran fer. Si no, està complicat. I tu creus que s'hi posarà bé? No ho sé, depèn molt. Depèn molt de com vagin les converses, depèn molt. Ara per ara no ho sé. Tu, Octavi? Estem a la dimensió desconeguda, pràcticament. Jo per això apostaria per pressupostos prorrogats, pràcticament. Sí que és cert que la relació... Perquè veus molt difícil l'acord polític. Jo ara mateix ho veig difícil. Amb la CUP, ara mateix, si no s'ha complert ni els pactes d'investidura, no s'ha complert els pactes del pressupost de fa un any, que es van firmar el dia abans del ple, veig difícil. La relació amb Didac Nadal ara mateix també és complicada, i més sent 3 regidors independents ara mateix, que no, que tenen via lliure. I l'opció PSC? No la descartaria. Jo crec que la relació amb el PSC tindrà un punt d'inflexió a partir de les eleccions del 14 de febrer, si és que finalment hi ha eleccions el 14 de febrer, i crec que a partir del 14 de febrer poden haver-hi moltes novetats, tant a governabilitats municipals com d'altres administracions, segurament. Estem parlant d'això, de pressupostos i de panorames i de previsions de cara al 2021 i 2022. Tinc la sensació, i ho comparteixo en aquests darrers minuts de la tertúlia amb el Didac i amb l'Octavi, tinc la impressió de que ara sí que ens podem adonar de la dimensió de l'impacte de la Covid, no? De la pandèmia, en la vida política del país, però també d'una ciutat com Tarragona, i és evident que això ara tindrà uns efectes, o ja té uns efectes, que van molt més enllà d'aquest exercici del 2020 i que doncs abasta tot el mandat municipal, no? És a dir, que l'equip de govern de l'alcalde Pau Ricomà queda ja marcat de per vida, sí, d'aquests 4 anys de vida, en capítol d'inversions, en possibles projectes que no es podran tirar endavant per la realitat tan dura de la Covid. Ara jo crec que ens comencem a adonar, no? Sí, això està clar, dius, és que ho comparteixo al 100%. El primer mandat de l'alcalde Ricomà porta el segell de la Covid. Dius, porta el segell. Però és que jo hi afegiria un factor més, i ja parlo a nivell també català i estatal, de dir, és que a les previsions d'ahir del Fons Monetari Internacional Espanya continua caient, i és dels que continua caient més. Dius, tenim diverses crisis, però en tenim dos de molt greus: la Covid i la política. No tenim una classe política
que estigui amb voluntat de solucionar, amb voluntat d'alleugerir la càrrega que està mantenint el sector privat. Perquè avui s'anunciava, per exemple, un augment del 0,9% del sou dels treballadors públics. Evidentment, treballadors públics són els metges que s'ho mereixen, però el treballador públic també és l'auxiliar administratiu que porta 7, 8, 9 mesos, o els que calgui, fent teletreball i no obrin l'ordinador. Torno al concepte, que és un concepte que fa dies que li dono voltes, que aquesta pandèmia ha ensenyat les vergonyes de tota l'estructura, de tota l'estructura administrativa i econòmica, perquè hem parlat del sector de la restauració, però sembla que el sector de la restauració visqui sol. Ells van al seu rotllo. Hem parlat també dels funcionaris i sembla que els funcionaris no els afecti que cada cop hi hagi més gent a l'atur. Clar, si ens n'anem tots a l'atur, no hi haurà manera de pagar el sou dels funcionaris. Uh-huh. Octavi, aquesta última reflexió que feia? Jo les mandat previsions... de Ricomà i Covid sí, i... Sí, ara, feia la prèvia, que jo les previsions de l'FMI o del Banc d'Espanya, ara mateix, recordo que el mes de març deien que seria una recuperació en UV, i de UV jo crec que estem en L encara, vull dir, i després diuen amb arrel quadrada, no? Llavors, jo crec que les previsions canvien cada mes i cada segons els contagis, etc. No? Fins que no hi hagi vacuna, l'economia no es recuperarà. I ja veurem. I ja veurem quan tenim vacuna, quan tenim una vacuna massiva per tothom i tornem a la normalitat. Ara es parla de dos o tres anys. En el cas d'Espanya segurament serà més perquè tenim una economia molt del tercer sector, molt destinada, dedicada al turisme i de baixa capacitat productiva. No? Segurament el primer mandat de Ricomà estarà marcat per la Covid, com el primer mandat de Ballesteros i quasi el segon va estar marcat per la crisi econòmica. Ballesteros va entrar el juny del 2007 i Lehman Brothers va patar el setembre del 2008 i aquí va començar la crisi econòmica i el 2012, amb 5 anys, es va aprovar el pla d'ajust econòmic que encara tenim vigent ara, que Tarragona està tutelat per l'Estat. Crec que la crisi d'ara és bastant més sèria, o pot arribar a ser molt més sèria. Hi ha una diferència. Intensa, segurament, però que sí que estic d'acord que el mandat estarà segurament el mandat i no sé si el mandat més. Que vingui després, sí, sí. També. Però com a mínim, com que l'horitzó de les eleccions municipals del 2023, sí, encara, sí. Però encara el tenim fixat. Però a Tarragona i tot arreu, sí. Clar. Què n'hi vas a dir per acabar? Digue. No, només un apunt. Sí que és veritat que l'alcalde Ballesteros va estar marcat per la crisi financera, però va rebre milions i milions d'euros amb el plan E, amb el famós plan Zapatero. Uh-huh. Ara hi ha els fons europeus, també. Sí. Que ja veurem com arriben. Aquest és un altre tema interessant de debat i d'anàlisi, no? Veure com arriben aquests fons europeus i en clau local o en clau tarragonina, com els podem traduir, com els podem posar en pràctica. En fi, són temes per debatre i per analitzar i per comentar en properes tertúlies. Avui, al Tarragona 100% de Ràdio Ciutat de Tarragona, hem compartit aquesta taula d'anàlisi amb dos companys periodistes, l'Octavi Saumell, del Diari de Tarragona, i el Didac Montoliu, del Tarragona Digital. A tots dos, moltes gràcies i que vagi molt bé. Fins la propera. A vosaltres. Així sona el Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.